L'escenari d'aquestes declaracions de Puigcercós que acabem d'escoltar era Perpinyà. El Consell Nacional d'Esquerra hi ha anat per sumar-se a la commemoració del 350 aniversari del Tractat dels Pirineus, firmat el 7 de novembre del 1659, i que va significar l'annexió per França de les comarques de la Catalunya Nord. Unes 5.000 persones, segons els organitzadors, 1.500 segons fonts policials, han participat en la marxa per reivindicar un any més la unitat nacional i lingüística dels països catalans. La manifestació, que també s'emmarcava en els actes de cloenda del Correllengua, s'ha fet en un ambient festiu i ha transcorregut sense incidents pels carrers de Perpinyà amb el lema "Esborrem el Tractat dels Pirineus". Va ser a l'illa dels Feisans, al mig del riu Bidassó, a Andaia, que el cardenal Mazarino, representant del rei de França, Lluís XIV, i Luis de Haro, en nom de Felip IV de Castella, van firmar el Tractat dels Pirineus el 7 de novembre de 1659. Aquest acord de pau, que es va negociar sense consultar les Corts catalanes, va significar la partició de Catalunya i l'annexió per França dels comtats del Rosselló i Mitja Cerdanya. És un dels moments en la llarga trajectòria que hi ha entre la Guerra dels Segadors i la Guerra de Successió d'Espanya, en què els catalans perden cada vegada més protagonisme pel seu esdevenidor. Les autoritats funcionen, les institucions del país funcionen, però cada vegada més les macroentitats que hi ha a l'entorn de Catalunya cada vegada li roseguen el poder. 350 anys després, la frontera imposada pel Tractat dels Pirineus continua sent una de les menys permeables de la Unió Europea en matèria de tràmits administratius o fiscals. La falta d'organització i d'oferta de proximitat en matèria de correus i telefonia i de mobilitat també dificulten el desenvolupament dels intercanvis econòmics i socials entre les comarques de Girona i Perpinyà. Tota aquella il·lusió que es posa en un projecte transfronterer, si després tots són impediments i al final no arribem enlloc, també això crea frustració. Per tant, cal posar les bones bases per tal de cooperar de manera eficaç. I des d'aquest punt de vista, la nostra aposta, l'aposta de 26 institucions, administracions del nord i el sud de Catalunya, és l'eurodistricte de l'espai català transfronterer. Deixada de banda pel calendari francès de les celebracions històriques, la data del Tractat dels Pirineus va ser recuperada a principi dels anys 80 per les entitats catalanistes de la Catalunya Nord que cada any, coincidint amb aquesta efemèride, es manifesten en favor de la llengua i de la cultura dels països catalans. Per Coloniant TV3, Perpinyà. Què tal? Bona nit. Temps avui dominat per una gran varietat de fenòmens. De bon matí, en alguns casos, boires, amb d'altres s'han aixecat amb els carrers molls acabats de ploure, ha fet sol a moltes contrades, però també hem tingut nuvolades i hem tingut ruixats, fins i tot alguna calamarsada. Vaja, ara en parlarem i, de fet, hem de parlar segurament més del pronòstic perquè té bastanta teca. A Perpinyà, 12 graus ara mateix, bufa la tramuntana d'una manera moderada, 32 km per hora, però encara bufa més el mestral cap a les terres del sud de Catalunya, cap al Montsià, Sant Carles de la Ràpita. 13 graus. Anem ara a un lloc on no es mou ni una fulla, segurament, o gairebé ni una. 1 grau. Només tenen a Ripoll amb el cel serè. Pinta, doncs, glaçada a les pròximes hores. A Tarragona, 13 graus. Aquí també hi arriba el vent, un 40% d'humitat. I observin a Santa Maria de Queralt, 6 graus, un lloc airejat per sobre de la ciutat de Berga. I acabem amb una imatge, doncs, llàstima. Fa una estona veiem com nevava, els hi volíem mostrar la neu que estava caient, això sí, en unes condicions extremes de 9 graus sota zero i un fort vent a la cota 2.500 a l'Alta Ribagorça.